Hola. Continuem amb la sèrie de problemes d'estequiometria de física i química de primer de batxillerat. En aquest cas anem a treballar una reacció en la qual tenim el ferro que és atacat per l'àcid clorhídric i es formarà clorur de ferro 2, hidrogen en forma de gas. El que demana és quina serà la massa de l'àcid clorhídric necessària per fer desaparèixer 40 grams de ferro. El primer que haurem de fer, com sempre, és plantejar la reacció i ajustar-la. Per tant, la reacció, començarem, ferro en estat sòlid més àcid clorhídric en estat dissolt formarà clorur de ferro 2, per tant, aquesta substància més hidrogen en forma de gas. Esta se'n va. El següent que hem de fer és ajustar la reacció química. Pel mètode del tanteig, comencem pel ferro, un ferro per aquí, venim aquí, tenim un ferro. Seguim el següent element, clor, un clor per aquí, aquí tenim dos clors, amb la qual cosa aquí caldria un 2. Anem a seguir, següent element, dos hidrògens per aquí, dos hidrògens per aquí. D'esta manera tenim ajustada la reacció química. El següent serà posar els pesos moleculars. Els pesos moleculars, en aquest cas del ferro, 55 pes atòmic, concretament 55,9 grams per mol, i en el cas del clorhídric 36,5 grams per mol. Dades inicials que tenim, les dades inicials tenim, són 40 grams de ferro que s'han de convertir a grams de clorhídric. Dades inicials, dades que demana el problema. Per tant, estratègia. L'estratègia serà a partir dels grams de ferro, els transformarem en mols de ferro, a través dels coeficients estequiomètrics de la reacció, els transformarem en mols de clorhídric i a través del pes molecular el convertirem en grams de clorhídric. Comencem. 40 grams de ferro pel pes atòmic, que eren 55,9 grams de ferro per cada mol de ferro. Ara, amb els coeficients estequiomètrics, serà un mol de ferro per cada 2 mols d'àcid clorhídric. I ara, amb el pes molecular, un mol de clorhídric són 36,5 grams de clorhídric, que és el que ens està demanant. I el resultat, 52,23 grams de clorhídric.